correcte. La gita foto, aquí. Aquí hem d'estar ben guapos i col·locats. A les 17:14 començarà el fotògraf i començarà el principi del tram i aquesta persona no se li pot demanar absolutament res de dir, ai, fes-me una que siguem tots. No, vull dir, ella anirà a fer la seva feina. Podem dir fes una que siguem tots, perquè no s'agència un fotògraf. Claro, pues em fotran un mot perquè l'aula està per dalt i per baix. Hòstia, que fort. Vinga, va.